La intensitat, l'harmonia dels seus atributs i l'equilibri que s'hi genera són totes aquelles característiques de tenir en compte a l'hora de valorar un oli. Així ho explica l'Àngels Calvo, que aquest dilluns ha guiat la primera sessió del tast virtual dels olis guanyadors dels Premis CDO 2020, un tast on han participat una trentena de prescriptors. I el que han fet és unes caixes que han estat enviades en format postal a totes les persones que s'han inscrit de forma telemàtica en aquest tast d'olis, on podem tastar i gaudir avui dels 3 millors olis que van guanyar en les seves categories, el Premi CDO, el desembre de l'any passat. Hi ha 3 categories. En el fruitat verd madur va guanyar la cooperativa de Odall, en el fruitat verd dolç va guanyar Sol d'Ebre i en el fruitat verd amarg va guanyar Azaceitun. Ja fa més de 10 anys que el Centre de Desenvolupament de l'Oli premia anualment els millors olis d'oliva verge extra de les DOP de la demarcació. Posar en valor aquest producte que és tan propi nostre i més enllà del producte agrícola, que hi és, evidentment, també té molt de component cultural i de territori i d'explicar el que som, no?, i la cultura. Dilluns vinent, 14 de juny, es durà a terme un segon tast. Els prescriptors poden inscriure's de manera telemàtica fins aquest dimecres.